Bona tarda. En primer lloc, gràcies per la invitació. Tot i que fa ja 10 anys que no estic dins del món de l'ensenyament ni de les llengües ni de l'educació. Potser precisar d'entrada que, d'acord, soc president de la Comissió Nacional UNESCO, però no vinc com a representant de la Comissió Nacional UNESCO, vinc com jo mateix, com Josep Pedrés, amb tot el que això comporta de passat, perquè pel que veig possiblement sigui el més jove durant els 2 dies que dura això. Pensar i viure el plurilingüisme diari, l'experiència d'Andorra. Ja vaig dir ahir, després de la intervenció de la Míriam, que em quedava sense intervenció. I és cert, la intervenció que havia preparat és absurd que la torni a fer tal i com la portava, perquè l'Ester va dir gran part del que jo havia preparat. Tot i així, potser sí que insistiré sobre uns punts. Us donaré tal com ho havia plantejat i a partir d'aquí m'aniré adaptant. No passaré el que estava previst perquè no tindria sentit. Com havia preparat la intervenció? No es pot parlar de l'exemple andorrà sense saber què és Andorra. I d'entrada us diria que Andorra, dins d'aquest camp com dins de molts altres, és un laboratori. És un estat de dimensions humanes, encara. I en aquest sentit és un laboratori. M'he cansat de dir-ho, i en especial, efectivament, vaig ser representant d'Andorra al Consell d'Europa durant la presidència andorrana i en aquests moments també és un dels elements que vaig recordar en moltes ocasions. Algunes vegades ens van escoltar, d'altres no. Tenia previst, doncs, primer plantejar un primer bloc, que és entendre Andorra, què som, com hem arribat fins a ser l'estat 184 de Nacions Unides. Després hi ha un altre element que és important, que és, en el cas que ens ocupa, l'estructura educativa que tenim, única al món, no n'hi ha cap més, fins ara. I no vol dir que continuï tal com l'hem conegut fins ara. Finalment abordar la situació actual, a quin punt estem, i finalment, més que concloure, potser obrir el debat i plantejar tota una sèrie de preguntes o d'elements que em preocupen, que no havia proposat, que no havia escrit d'entrada, però que han anat sorgint al llarg d'aquests dies d'assistir a les diferents propostes. Andorra no és ni França ni Espanya, no és un tros de França, no és ni França ni Espanya, i això costa molt de fer entendre i de que la gent ho entengui. Tampoc no és, tot i que parlem català, no és Catalunya. I això no tothom ho entén tampoc. No som un tros de l'Alt Urgell, ni som un tros de la Cerdanya. I si mirem realment l'espai d'Andorra, no som ni la meitat del més petit departament francès, ni arribem a ser una comarca catalana. Si mai es parlés d'una integració a Catalunya, d'Andorra, seríeu segurament un trosset de l'Alt Urgell i ben poca cosa més. Cosa que, d'entrada, jo diré, no ens interessa. Com s'ha arribat a la situació actual? Donaré una imatge. A veure si la trobo. Aquí. Això és l'escut d'Andorra. Si mirem l'escut d'Andorra, què hi veiem? 4 porters, el primer porter esquerre, el bisbe d'Urgell,
A l'altre costat, les 3 barres de Foix. A sota el bisbe, les 4 barres catalanes. I a l'altre costat, les vaques del Bear. Els andorrans aquí no hi són. O potser sí que hi som si llegim a sota Virtus Unita Fortia. Units som més forts, la unitat fa la força, traduïm com vulguem, és llatí vulgar, no. Potser som aquí. Doncs com s'arriba a aquest escut? És senzillament la nostra història. Històricament es diu que Andorra comença amb els pareatges, el pareatge de 1278, que és un pareatge, senzillament un acord signat en aquell moment entre 2 senyors sobre un condomini. És també el document que explica quin és aquest acord. Si mirem el pareatge de 1278, que ha acabat sent anomenat el pareatge d'Andorra, però que d'Andorra en parla molt poc. De fet, s'arriba a un acord entre 2 senyors medievals, al segle XIII, el comte de Foix i el bisbe d'Urgell, de fet forçats pel rei Pere, i sí que el pareatge explica tota una sèrie d'elements, arriba a acords entre els 2 senyors i únicament, d'altra part, la part més important del document no parla d'Andorra, parla d'Andorra subsidiàriament, perquè forma part del litigi, però res més. Són les terres que estan allí i poca cosa més. Un sol paràgraf del pareatge parla dels andorrans, l'últim. Diu que ni l'un senyor ni l'altre podran usar els homes d'Andorra quan lluitin l'un contra l'altre. És la base del que serà la neutralitat d'Andorra a través dels segles. Què té de particular aquest pareatge? Si el comparem amb els altres, hi ha quantitat d'altres pareatges tot al llarg del Pirineu a la mateixa època. Aquest pareatge té un element diferent. En primer lloc és que va ser forçat pel rei. I segon és que va ser ratificat pel papa. És l'únic que es troba. Va tenir el vistiplau, diguem-ho així, dels 2 poders forts de l'època, el poder civil, que era el rei Pere, i el poder eclesiàstic, que era el papa de Roma, si mal no recordo, Martí IV, i això va ser el 1282. Això és l'inici. Després trobem que el comte de Foix esdevé duc de Bearn, crec, o duc de Bearn, de Foix i de Bearn, i després esdevé amb Enric IV, rei de França. Com que aquí hi havia 2 elements pel comte, es va trobar 2 elements pel bisbe, l'altre element van ser les 4 barres. Andorra és aquesta dualitat. És aquest equilibri entre 2 senyors, mirar d'estar en tots 2. És cert que acaba de sortir un llibre ara que situa els inicis d'Andorra, i crec que és molt interessant, pràcticament 300 anys abans. Amb Oliver Vergés, 11 claus, història d'Andorra amb 11 claus, i la primera no la situa amb el pareatge, la situa al tomb de l'any 1000, amb la destrucció del castell de Bagafolls. És el moment que comença la feudalització. Els andorrans no accepten la feudalització i destrueixen el castell que estava sent, en aquest cas, el comte d'Urgell, abans que cedís els territoris, que no cedís, que el bisbe li comprés els territoris.
I els andorrans, gràcies a aquest acte, es salven de tenir un senyor subaltern al comte d'Urgell que el tinguin per sobre i són ells mateixos que tracten amb el senyor. Element important, la feudalització que després es va desenvolupant a tota la resta d'Europa arriba a Andorra 300 anys més tard i diferent. Un element interessant. Per què? Perquè si encara mirem avui Andorra, que és molt petit, ho he dit d'entrada, 600 quilòmetres quadrats, no 460 quilòmetres quadrats, està dividit en 7 parròquies, 7 districtes, administrades per 7 comuns. Però és que aquests comuns encara estan subdividits, alguns d'ells, en quarts o en veïnats. És la subsidiarietat realment a peu de lletra. Això és Andorra. Generalment, quan estàs a dins d'Andorra no hi ha problema d'entendre's, i ara arribo a la llengua. Parlem català. Quan has de tractar a primera instància amb els comuns, després amb el Consell, més tard amb el Consell, etc., no hi ha problema. El problema es comença a generar quan has d'anar a parlar amb els serveis dels coprínceps. Hem vist en particular amb el copríncep francès, a mesura que es va allunyant del territori, també va canviant de llengua. I els andorrans, per anar a veure el comte de Foix, doncs teníem el català o l'occità. Són pròxims, no hi havia problema. A partir del moment que has de pujar a París, hi ha un problema. A mesura que l'administració francesa va estructurant-se i sobretot a partir del moment que el senyor del nord acaba sent el cap d'aquesta administració, millor que hi puguis arribar amb la llengua per fer-te entendre. I a Andorra, naturalment, doncs es parla, no naturalment, i per obligació, doncs es va parlant del català a casa, a les institucions de dins, i després, perquè és necessari poder-se fer entendre, doncs es va aprenent les altres llengües. Per això no únicament al nord, al sud també, a partir d'un cert moment, les administracions canvien. Canvia la llengua que s'ha d'usar. I aquí tenim un moment crucial, que és el moment del decret de nova planta, on es confon si Andorra és Catalunya, si no, el Consell General acaba demanant que es tornin a escriure les normes d'Andorra perquè els propis andorrans tinguin clar que no estem a Catalunya i que hi ha coses que ja no s'apliquen. És el famós manual d'Igest governat pel Consell General. Perquè per poder mantenir el que són els privilegis, els drets de pas, etc., s'ha d'anar a Madrid. I a Madrid, doncs el català potser no és la llengua més adequada per fer-se entendre. Històricament s'entén, i diria que és purament llei de supervivència, que des de fa molt de temps, generacions i generacions i generacions, les cases andorranes, que són les que dirigeixen el país, tinguin clar que és important portar els fills al seminari de la Seu, on aprenen, a més del llatí, sobretot el castellà també, el català i d'altres llengües, i d'anar a fer estades al costat nord a mirar d'aprendre l'idioma. No és la sola raó, n'hi ha una altra. Andorra, tradicionalment,
ha viscut de la pagesia, o sigui, agricultura i pagesia fins a mitjans segle XX. L'espai no dona pel que dona i les propietats andorranes donen com a molt perquè un dels fills es quedi l'hereu o la pubilla. Si hi ha més algun cavaler que es casa amb una pubilla o viceversa, doncs tenen la sort de poder-se quedar a Andorra. Altrament, doncs, Andorra es porta mà d'obra cap a les regions veïnes i és una fórmula molt senzilla. És a dir, els ramats no poden estar a Andorra durant tot l'hivern. I quan dic durant l'hivern, vol dir 6 mesos a l'any. Durant 6 mesos a l'any, els ramats andorrans se'n van en transhumància. Si mirem cap al sud, se'n van fins a l'Ebre i més enllà. Se'n van molt entrat l'Aragó. Al costat nord se'n van fins al Roine, fins a la regió sota Tolosa, però fins al Roine és el que es troba més lluny. Generalment, els andorrans que acompanyen els ramats es passen 6 mesos als territoris aquests, aprenen la llengua majoritària i molt sovint, quan emigren, se'n van allà on han anat. Per exemple, hi ha un cas espectacular del segle XIX, que es veu després, que dura durant tota la primera part del segle XX. Al costat de Béziers hi ha un poble sencer que als anys 50 és pràcticament totes les cases, el 80% de les cases, hi ha persones que venen d'Andorra o dones que han acabat casant-se allà. Generalment són els homes que marxen amb la transhumància, però que després es casen o porten les germanes. Podem trobar el mateix costat sud, potser no hi ha elements tan significatius, però té dues raons essencials que fan que Andorra es parli, hi hagi aquest element de llengua. El català és la llengua de casa, tots ho tenim clar, però a més hi ha les altres que són indispensables i ens permeten sobreviure. Jo crec que sense entendre això, i ho sento una mica, ja ho vau sentir ahir, però era important plantejar-ho. És molt aviat quan hi ha la necessitat aquesta. Hi ha un treball de la Roser Bastida, ja fa uns quants anys, devia ser un treball que va fer quan estava a la Universitat de Perpinyà fa molts anys, és 100 anys d'educació a Andorra, que hi ha, i cito, diu, antigament i fins a finals del segle passat, segle XIX, eren els consells comunals que tenien cura del servei docent a Andorra. Cada comú disposava d'un local per a l'escola i s'encarregava ensems de contractar el personal corresponent. És molt abans Jules Ferry que els andorrans ja tenen escoles sistemàticament, tenen molt clar que si no saben llegir no es poden defensar. Qui mana són les cases importants en aquells moments, són els únics que són representants i que són representants davant dels senyors i saben la importància que té la instrucció. Això ens porta al segle XX. A finals del segle XIX hi ha una dinàmica que es crea diferent quan el 1882, a instàncies d'uns veïns de la parròquia de Canillo, el Consell autoritza una escola congregacional a instal·lar-se a Canillo. No sé si veieu com és l'estructura d'Andorra.
7 parròquies, hi ha 2 parròquies, de fet 3, que toquen a França i les altres toquen a Espanya. En aquells moments eren 6 parròquies, eren 3 d'un costat i 3 de l'altre. Les que toquen a França, les parròquies altes, eren les afrancesades. Per què? Doncs perquè eren les que generalment feien la transhumància cap a França. Les 3 del sud feien la transhumància cap a Espanya. I eren les properes al bisbe, o a Espanya. És interessant això perquè s'utilitza molt políticament. Ja veurem, la llengua també s'utilitza per això. És curiós. Els veïns de Canillo, parròquies afrancesades, demanen escoles congregacionals, escoles properes al bisbe i doncs en espanyol. La reacció no es fa, s'instal·la a l'escola, 2 anys després s'instal·la a Norbavella i 4 anys després a Sant Julià. La reacció no es fa esperar, automàticament, pressió de pares, entre cometes, pro-francesos, que demanen al representant del senyor francès de fer mans i mànigues per instal·lar una escola francesa a on? A la parròquia més meridional, a Sant Julià de Lòria, la que toca el bisbat. I, això és el 1900, comença durant tot el segle XX una batalla que està secundada, que són els senyors, sobretot els serveis dels senyors, això de que sempre es troben papistes, més papistes que el papa, a tot arreu, doncs és així. Doncs, els serveis dels senyors han de fer mèrits, prop de, i uns i altres fan mans i mànegues prop de les administracions corresponents. En el cas espanyol, l'administració de Madrid, del sistema del Ministeri d'Educació, no és la seva, però ja fan valdre que sigui igual, contra els francesos. Hi ha una batalla que està jugant durant tot el segle XX, que amb els andorrans hem de reconèixer que ens va molt bé, i s'estructura tot el país amb escoles. S'acaben escoles a tots els pobles i poblets i racons de 4 cases. Us diré, jo vaig començar de mestre l'any 70, l'any 69-70, no? Curs 69-70, a un poblet on tenia 7 alumnes. Però és que tot Andorra és així. Pràcticament, diguem que als anys 50, tot Andorra està plagada d'escoles, tota la població està escolaritzada. El sistema francès o el sistema espanyol, és cert, però està escolaritzat. I els que no tenen prou amb això poden anar a la Seu, al seminari. Aquesta és la realitat andorrana al moment que esclata, quan comença a ser la realitat andorrana, quan esclata la Guerra Civil Espanyola, hi ha un moment d'estampai, es para el procés, després hi ha la Segona Guerra Mundial, i amb això comença a canviar la situació d'Andorra. Just abans de la contesa espanyola, de la Guerra Civil Espanyola, hi ha un inici de turisme que es crea. Hi ha una primera arribada massiva de població forana, en va parlar la Míriam ahir, que és el moment de la construcció de Fassa. La gran majoria no es quedarà, hi ha un problema social amb vagues i hi ha una part molt important que són, ara diríem, deportats. Però amb la Guerra Civil Espanyola arriba una sèrie de refugiats d'un i altre banc que alguns es queden a Andorra, d'altres només estan de pas i s'hi estan un temps, però es crea un moviment a Andorra on la neutralitat, aquesta de la que he parlat,
que durant segles s'ha tingut d'anar mantenint, no sempre es manté, i cada vegada que no s'ha mantingut hi ha hagut problemes que s'han acabat solucionant, però que hi han sigut. El que cada vegada que n'hi ha, doncs, es recorda que pot haver-hi un problema, perquè no hem mantingut l'equilibri corresponent. A partir de la Segona Guerra Mundial, els refugiats espanyols d'un i altre banda es transformen en gent que marxa de la barbària nazi. Sobretot hi ha unes xarxes de recuperació, en particular dels aviadors de la RFA a través d'Andorra, però això porta també gent i es comença a iniciar el que serà una estructura que després es transformarà en turística, que és un incipient estructura hotelera. A partir dels anys 50, els països del nord, encara no hi ha Unió Europea, però els països que han participat a la Segona Guerra Mundial fan un boicot a la península Ibèrica en quant a productes. Això és extraordinari per Andorra, perquè Andorra és quan es transforma en un supermercat. A Andorra hi arriba tot el que hi ha a Europa. I trobem a Europa tots els elements nous que Espanya no coneix, o que arriben molt més tard. Hi ha l'època del Duralex, l'època del radiocassets, l'època del Targal, l'època del niló, etc. Això porta riuades de gent cap a Andorra que ve a comprar des del sud. I quan dic des del sud, no és de Barcelona, és de València, és de Múrcia, és de Madrid, és realment des de Saragossa, des de Navarra. És increïble, o sigui, la quantitat el volum de gent que arriba a Andorra a comprar. Això dispara les importacions andorranes i modifica completament l'economia andorrana en molt pocs anys. Hi ha un altre factor que ve a complementar aquest. No té el mateix volum, però sí que té una importància cabdal, que és que a França, després de la Segona Guerra Mundial, es mantenen tota una sèrie d'avenços que van arribar amb el Front Popular, en particular les vacances pagades, les 4 setmanes de vacances pagades. I Andorra comença a rebre una quantitat de turistes que venen del nord i que invadeixen Andorra durant 3 mesos. I durant 3 mesos Andorra es parla francès, perquè venen belgues i venen francesos essencialment. I ens va molt bé aquestes escoles franceses que ens han ensenyat, i això modifica completament l'economia andorrana. Perdona, un exemple. Només us ensenyaré un gràfic, si el trobo. A veure, aquest d'aquí és interessant. Aquest és, si venem el de les rodones, l'evolució de l'economia. L'economia, l'any 1945, el blau és el sector primari, el 95 el sector primari ha desaparegut pràcticament i és el sector terciari el que aquesta i
Creixement demogràfic d'Andorra. Què opinió? De 2.000 habitants a l'Andorra del moment dels pareatges. A meitat del segle XIX, la població es dobla. De 2.000 es passa a l'Andorra. De mitjans segle XIX a mitjans segle XX es torna a doblar. De 4 es passa a 8. Però a partir d'aquí és exponencial. I s'acaba que, per exemple, entre el 95 entre el 55 i el 90, entre el 55 i el 95 es multiplica per 10. És a dir, és impressionant. Clar, això modifica completament l'estructura. De gent, en un cert moment, Andorra té més de 80% d'immigrants. I permeteu-me que em posi a riure i a plorar quan sento avui, ara en aquests temps, grans polítics de la Unió Europea parlar que els 500 milions d'europeus no poden acollir menys de 0,6%. És per plorar, és que no és ni per riure. Andorra vam arribar a rebre més del 80% en un cert moment. Se'ns diu, quan ho dius, perquè ho he dit en llocs importants, que allò va ser la sort d'Andorra. Qui va transformar l'economia andorrana no van ser els andorrans, no ens equivoquem. Van ser essencialment els espanyols que van venir a Andorra. Molts d'ells refugiats que van arribar amb una mà davant i una al darrere i que van ser els que van modificar realment l'estructura econòmica andorrana. Els andorrans van anar seguint, això no agrada quan es diu Andorra, no, però crec que és important recordar-ho. Els primers que es van llançar van ser els refugiats, van ser la gent que va arribar. És veritat que a dins d'aquest sector la part que venia del sud era molt important. Que una gran part venia de Catalunya, també és cert. Perquè em van passar que venien de més lluny, però clar, tant els hi era quedar a Andorra com quedar a Tolosa. La distància amb la família que es havia quedat, finalment era 200 quilòmetres menys o menys, no era massa important. Està un o l'altre. Sí que els catalans que es van quedar a Andorra era per quedar a prop i no massa tallats des del lloc d'origen. La veritat és que els que van retornar van ser molt pocs, la gran majoria es van instal·lar a Andorra. Aquesta arribada de gent massiva, què va comportar? Va comportar, la població no deixa de ser una població de dimensions humanes, ens va crear quantitat de trobades de parelles mixtes, de casaments mixtos i de manera totalment natural a les cases es parlava la llengua d'origen dels que havien vingut. Si havien arribat de Múrcia i parlaven castellà i el pare era francès, doncs es parlava castellà i francès i quan anaves a comprar parlaves català i això es va fer, no hi va haver cap programació. És veritat que el sistema educatiu ens va ajudar. A Andorra, fins a la Constitució, no hi ha escoles privades. Hi ha diferents sistemes educatius, és cert, però tots són escoles públiques i gratuïtes. Tothom va a la mateixa escola. Que siguis fill de metge, d'advocat, de paleta, és igual, tothom va a les mateixes escoles i al meu entendre és un dels elements que ens ha ajudat a traspassar. Intento anar més ràpid.
Què passa als anys 80? Als anys 80, Andorra sempre ha estat influenciada pel que passa a un costat i a l'altre dels Pirineus. L'any 93 no hi hagués hagut Constitució andorrana, no s'hagués arribat a la ONU si no s'haguessin donat unes condicions particulars. I és que Espanya s'acaba la dictadura, arriba un sistema nou, diguem que es trenquen una sèrie de motlles, però a França també. A França arriba un govern d'esquerres. L'any 81, el copríncep, costat nord, és un copríncep socialista. Ai, quina por! I què ens passarà? Doncs va passar que en un primer temps el copríncep socialista era exactament de tots els altres. I va ser un element completament, què diria, senzillament un atracament d'un banc andorrà que va acabar amb 2 detinguts que van ser processats a Andorra. En aquells moments a Andorra no hi havia presó per llarga durada i es podia triar si s'anava a França o a Espanya. Van triar, eren 2 xecs, van triar a França. I un cop a França van denunciar el copríncep francès, president de la República Francesa i gran defensor dels drets humans, per no haver tingut un judici just davant del Tribunal de Drets Humans del Consell d'Europa. Un element com aquest va modificar la posició del copríncep francès i de França en aquests moments i vam poder tenir la Constitució. Altrament, no haguéssim tingut la Constitució. Les coses són com són, però és així. Doncs, anys 80, aquesta arribada massiva de gent de fora i es comencen a sentir veus que això dels sistemes forans que ens estan colonitzant, etcètera, i que no s'ensenya el català, i que arribem a un punt que m'agrada, perquè molt sovint parlem de llengua i no volem veure, o no ens interessa veure, o volem amagar que quan parlem de llengua també parlem de política. I que molt sovint les polítiques lingüístiques són essencialment política pura, però només veiem quan la fan els altres. I també hauríem de fer l'anàlisi de quan nosaltres ens comportem de la mateixa manera. I dono l'exemple d'Andorra. A Andorra hi ha tota una sèrie de veus que s'aixequen contra el fet que a les escoles espanyoles i franceses, en aquell moment no hi ha l'escola andorrana, no s'ensenya el català. És veritat i no és veritat. No s'ensenya bé, ho dic d'entrada, és cert, però és que no s'ensenya bé ni el català, potser ni el francès, ni qualsevol altre. Ens hem de situar a dins de l'època i tal com va. Però sí que és veritat que, per exemple, hi ha un procés que s'està començant i que el col·legi francès s'està començant a implementar l'ensenyament del català, no ho sé perquè en formava part, però és que el col·legi espanyol també. Hi ha tota una sèrie de docents, molt pocs, a dins del sistema espanyol, que refusen de fer-ho. Però són molt pocs. Però, en paral·lel, hi ha un problema polític que genera Andorra. Hi ha un sector que utilitza una campanya per utilitzant el català també per
per anar un tros més lluny. Doncs són circuits que es sobreposen, que és molt difícil sempre veure on està la part real de les coses, i una mica l'escola andorrana es crea amb aquest context per fer parar, en un primer temps, parlo, després hi ha una evolució, per fer parar aquesta contestació que des de certs sectors diuen això són els catalans que estan aquí, que ens ho estan fent, i ens estan anava a sortir una paraula molt grossa, no la diré, ens ho estan engegant tot a fer punyetes, i llavors es diu, doncs molt bé, trobarem una solució, i la solució, que no té res a veure amb això i que està presa per d'altres raons, però també s'utilitza aquest element, doncs és de parar la integració de donar la nacionalitat andorrans als fills de residents. Decret primer del 74, etc. I en contraposició, com que els andorrans són minoritaris, es crea una llei, popularment en dieu la llei de les padrines, que permet el retorn a la pàtria dels pobles andorrans quan tinguin de marxar. Però és que els pobles andorrans quan tinguin de marxar estan instal·lats a França o a Espanya i no volen tornar, la majoria. Tornen els fills, els nets, els besnets, els besnets, etc. Molts dels quals no han sentit mai parlar d'Andorra, ni parlen català. I els costa tant o més que els altres integrar-se. I això passa als anys 80, uns anys molt interessants, i l'escola andorrana es crea a dins d'aquest context. Això s'haurà d'esperar la Constitució del 93 per reorganitzar tot això i trencar tot això. Però, en aquest cas, és un cas molt palpat de molt a prop de fer política de casa nostra, i política amb el català. En aquest cas, mal feta, però que es va fer. Assumeixo els riscos quan torno a casa. Quina és la situació? Hi ha poques dades, però hi ha algunes que són interessants. Això és a partir del 95 es fan treballs des del Ministeri d'Educació sobre dades, però essencialment es fan treballs sobre llengua materna, ara ja no se'n diu llengua materna, en aquell moment sí, llengua materna, nacionalitats, més que sobre ús de llengües. Tot i així, el 2009 surt un treball del CRES, del Centre de Recerca de l'Institut d'Estudis Andorrans, que recupera aquestes dades, les retalla, les mira i intenta fer de posar-ho, de transcriure-ho com a competència multilingüe. El que podem veure, per exemple, amb aquest gràfic, jo crec que és interessant. Dona, els colors corresponen als anys, del 95 al 2009, quines són les competències? Si mirem el català i el castellà, ens adonem que estan per sobre del 50%. Si agafem el francès, no arriba al 20%, el portuguès està al tomb del 10%. Hem de modular els elements aquests. Durant aquests anys, els anys que hi ha més creixement a Andorra, que arriba més gent. Els treballs són sobre majors de 15 anys. L'estància de la gent que arriba a Andorra durant els anys 90, diguem del 100% que arriba durant un any, únicament es queda a Andorra a
aproximadament un 10% que hi estigui més de 10 anys. La meitat marxa al cap de 5 anys. És a dir, que hi ha un vaivé molt gran, és essencialment gent jove, i doncs els elements s'han de modular també tenint en compte això. Possiblement sigui més interessant l'enquesta que ja es fa realment pensant en aquesta és la mateixa que va ensenyar ahir la Míriam. Aquesta és l'enquesta sobre coneixements lingüístics de la població que es fa el 2014, la més recent que hi ha, i aquí ens adonem que també la població és la mateixa, de 15 anys en amunt. Si mirem les competències, català i castellà estan per sobre del 80%, pràcticament ratllant el 90%. En francès estan al 50%. En portuguès estan al 3%, en anglès al 3%. Però és interessant que hi ha el 14% de la població parla, a més, com a mínim, domina, parla, comprèn, llegeix, escriu, com a mínim, una altra llengua. Sembla que arriben, ho tinc aquí. Exacte. Un 4% italià, un 3% el gallec, un 2% l'alemany i un 1% el rus. Doncs acabo. Primeiro pode chorar. Ela pode chorar. Més que una conclusió, llançaré 3 o 4 preguntes o reflexions que m'he fet durant el que he anat escoltant aquests 2 dies. Hi ha consciència que una llengua, que transmetre una llengua és només i tan sols transmetre una llengua? S'ha dit, és transmetre una cultura, sí, i què més transmetre? I dono un exemple. Que durant 34-35 anys he ensenyat francès. I donaré l'exemple en francès, perquè en català i castellà és exactament igual, que és l'acord dels participis passats. Com s'ensenya? Aparentment ara no s'ensenya perquè si mires sobre internet no hi ha tots. Potser és millor. I penso cada vegada que sento una representant de la CUP penso en aquesta reflexió. És a dir, clar, quan diguem, quan expliquem que el singular, que el masculí domina el femení de l'acord, no transmetem també una altra cosa? Quan insistim sobre la normativa, no insistim també sobre d'altres normatives? Només poso una pregunta. Jo no estic segur. L'altre, per mi, és un element important, i en aquest conjunt de les crítiques que jo he fet a l'escola andorrana durant molts anys, i s'ha dit, hi ha hagut algú que n'ha parlat avui aquí, tothom té la competència per ensenyar una llengua. S'estan formant els ensenyants per poder-ho fer realment? O se'ls dona únicament un coneixement sense altres elements? I quantes vegades ensenyar la llengua no s'és conscient que s'està ensenyant una altra cosa? En aquest sentit,
ara faré una miqueta de propaganda. L'any 2013, Andorra va tenir la presidència del Comitè de Ministres del Consell d'Europa, i acabaré. Es va intentar llançar un projecte, va costar molt, però es va acabar llançant, i era un projecte copiat, o com a mínim inspirat en el del marc de llengües. I era com ensenyar els drets humans i la democràcia no únicament com a assignatura, sinó com integrar a dins de tots els ensenyaments això, drets humans i democràcia. Com canviar les actituds, com treballar sobre les actituds, com definir els elements. Va costar molt poder tirar un projecte d'aquests endavant. La resposta que es tenia cada vegada que es plantejava era que l'educació, fos del que fos, era cosa del govern de l'Estat. I també puc dir que no van ser precisament els dos països veïns d'Andorra que es van oposar. Tampoc van donar suport de manera eufòrica, però no es van oposar. I va haver estats que es van oposar molt fortament. Va costar pràcticament 9 mesos poder tirar endavant el projecte. I era un projecte sobre la democràcia a Europa. A 49 estats signataris del Conveni de Drets Humans. Es va tirar endavant, no se sabia si hi hauria resultats. L'any passat, a la conferència de Brussel·les del mes d'abril, hi van haver els primers resultats i s'està tirant endavant el projecte. Crec que val la pena que es segueixi aquest element, perquè ens pot ajudar molt a dins dels nostres treballs, encara que sigui en llengua, però també els altres. Llavors ja, per acabar, una altra i última reflexió. Estem parlant sistemàticament de, ho he sentit ahir, ho he sentit molt, del francès i de l'espanyol. El francès i l'espanyol, però sobretot el francès, està en la mateixa situació que està el català a nivell mundial. Està en un retrocés constant. Ahir vaig sentir parlar molt de la francofonia, en vaig parlar després. La francofonia, si no hi hagués el Quebec, no hi hauria francofonia. I jo crec que un dels elements que potser s'ha de tenir en compte és que o bé els que defensen d'altres llengües que en un cert moment han sigut majoritaris, si no són conscients que la seva pròpia supervivència passa per respectar les dels altres, malament. Avui totes les projeccions que hi ha hagut, l'idioma que es llegia en filigrana era l'anglès. I ho trobem tots normal. Jo no, però és així. Jo crec que un dels problemes és que estem discutint coses quan la realitat ja està un tros més enllà. Cada vegada estem massa enrere. Felicito els organitzadors per això, per poder anar, potser per passar una miqueta més endavant. I sento que m'he fet llarg, però he tingut de modificar el que tenia prou, el que tenia previst.